Bona vesprada, el meu nom és Juan Vicente Miguel Guillem. Vaig a fer-vos la presentació de la unitat didàctica Mecanització amb màquines i ferramentes, que està dins del mòdul de tecnologies de fabricació que s'imparteix a la formació de tècnic en manteniment industrial. Anem a veure quin és l'objectiu d'aquesta unitat didàctica, què és l'arrencada de Burumbaya, quines són les principals màquines, ferramentes que anem a utilitzar, en aquest cas el torn i la fresadora, així com les principals operacions que podem fer amb elles. L'objectiu d'aquesta unitat didàctica és donar a conèixer què és l'arrencada de Burumbaya, com podem utilitzar les màquines, ferramentes descrites abans, com eren el torn i la fresadora, i les principals operacions que podem realitzar amb elles per a conformar peces metàl·liques. L'arrencada de Burumbaya és quan tenim una eina de tall que es desplaça o té un avanç respecte a una peça que està girant a una certa velocitat. Aquesta eina de tall, degut a l'esmolai que té, crea una Burumbaya que conforma la peça al nostre gust. Per això utilitzem el torn, que pot agafar aquesta peça i donar-li una velocitat de tall determinada. Tenim un avanç d'eines i una profunditat, donant així com resultat la conformació de la peça. Aquest és un dels tors que anem a utilitzar al taller. Com podeu veure, tenim el capçal que subjectarà la peça, la torre porta eines, el contrapunt i la bancada on desplacem tots els ferraments i subjecta tota la màquina. Una de les principals operacions que tenim al torn és el cilindrar, que és quan desplacem o avancem la eina de tall paral·lel a l'eix de rotació de la peça. Aquesta operació es diu cilindrar. Si aquesta operació de cilindrar, que l'eix d'abans és paral·lel a l'eix de rotació de la peça, el canviem i el fiquem obliquo, aconseguirem una superfície cònica de molta utilitat quan muntem engranatges. Una operació que s'utilitza per a assegurar ensamblatges és l'escairar, que és quan deixem una superfície plana o perpendicular a l'eix de rotació de la peça. Molt útil quan muntem ensamblatges. Dins d'aquests ensamblatges, sobretot si són eixos que continguen engranatges, trobem l'operació de ranuratge per a delimitar dins d'un eix diferents àrees on estaran o particions on estaran ubicats els rodaments, els engranatges i demés elements mecànics. Com podeu veure així, tenim un eix que ha estat mecanitzat amb diferents diàmetres, diferents ranures. Mitjançant l'ús de segers podrem ubicar els diferents engranatges i els diferents rodaments en diferents posicions al llarg de l'eix que sincronitzaran o encaixaran en un altre. Altra operació que podem fer reemplaçant el contrapunt és el trepat. Canviem el contrapunt per una broca. Aleshores, degut al moviment de rotació, podem perforar-la concèntricament a l'eix de rotació. Altra operació és el roscat. Així, sincronitzem l'avanç de l'eina de tall amb la velocitat de tall per a poder donar-li un pas de rosca determinat, molt útil al món del manteniment industrial. Altra màquina ferramenta molt útil és la fresadora. La fresadora està constituïda per un capçal, una taula de treball i unes mordasses que agafen la peça. La fresadora deu el seu nom a l'eina de treball que es diu fresa. Amb aquesta fresa es desplaça de forma paral·lela a la superfície que volem mecanitzar, es diu fresat frontal i s'utilitza principalment per a deixar superfícies totalment planes o perpendiculars a altres, sobretot en fresats verticals.
Altra operació que podem trobar és el fressat tangencial. És quan aquesta velocitat o sentit de gir és perpendicular a la superfície que volem mecanitzar. En aquest cas, com podeu veure, així. Així, en aquest fressat, si el sentit de gir és igual al sentit d'abans que tenim, es diu de concordància, però si el sentit de gir és contrari al abans que tenim, es diu d'oposició. Depenent la qualitat de l'acabat, utilitzarem un o altre. Una altra operació que podem fer és el fressat helicoidal. Així anem a sincronitzar el que seria la rotació d'un eix, com podeu veure, amb l'abans de la taula de treball, donant forma helicoidal, com podeu veure així, la fabricació, per exemple, d'una broca. Finalment, dir que una de les operacions que ens serà molt útil en el món del manteniment industrial és la de fer xaveteros per a ficar xavetes que ens permetran muntar i desmuntar o añadir engranatges en eixos i de més màquines mecàniques. Finalment, dir-vos que si teniu algun dubte podeu ficar-se en contacte amb mi a través del blog on està el meu compte de Twitter, de correu i el meu canal de YouTube. Espero que vos haurà agradat aquesta introducció al mecanitzat amb màquines ferramentes. Adeu!